castanyes viuen dins un castell, grossos o prims, més nous o més vells. La biblioteca és un castell. Històries, històries de tots colors, pàgines i pàgines de tot el món. La biblioteca és un castell. Hola, soc la Montse i tinc 6 anys i avui vull recomanar un llibre que es diu La castanyera. Què és aquest? Que és molt xulo. Aquí tenim els dibuixos, els dos nens, la castanyera que li dona castanyes. I era molt amable, la castanyera. També hi havia una amiga. Pues, tot va començar un dia que tota la gent estava feliç, tots els nens, perquè l'estimaven molt, que quan no tenies diners li donava gratis, normalment l'invitava a la seva casa i li explicava les històries. I aquí va passar que la castanyera a la nit preparava les castanyes i tot, ho preparava per al l'endemà coure-les. Però un dia una altra castanyera, però era vella i avorrida i no era simpàtica, ningú la volia i ningú li comprava castanyes. I un dia va vindre a robar totes les castanyes de la castanyera. I després ella estava trista i plorava. I els nens, com fent sempre sortien de l'escola i anaven a buscar castanyes. I anaven a comprar-li les castanyes. Però aquell dia no estava al seu lloc. I van vindre a veure-la a la seva casa i li van dir els nens: «Què et passa, castanyera? Per què plores?» I va dir: «Perquè m'han robat totes les castanyes i no les podreu agafar». I els nens van ser tan bons nens que van trencar les guardioles i li van anar a comprar les castanyes de la castanyera mala. I en una gran abraçada i la castanyera que li havia robat les castanyes li començaven a botar i botar i botar. Ja no ho sabia, perquè ja havia fet un truc amb les castanyes la castanyera per la nit. I van botar i botar i rebotar. I després, com que ho va sentir que sorollant que feien les castanyes, van a veure la castanyera. I li va dir: «Per què m'has robat les castanyes?» Diu: «Perquè jo no tinc a ningú em fa cas ni res». I després van ser les dues molt bones amigues. I sempre li feien rialles a l'altra i a les dues. I es va acabar el conte. Adeu!